Alguns dels clubs amb més tradició del futbol amateur català disputen aquests dies a Barcelona el torneig d'històrics, una cita de referència que després de 28 edicions ja s'ha convertit en un clàssic de la pretemporada dels clubs catalans modestos. Aquí poden posar a prova els nous fitxatges o mesurar l'estat de forma de l'equip just abans de començar la temporada regular i, de retruc, fer pinya pel futbol català. Jo crec que el maco del torneig històrics, a part, independent del que pugui passar al campionat, si hi ha un campió i un subcampió, és el fet de trobar-nos, no? Trobar-nos els presidents, els directius, els dirigents, els jugadors, exjugadors i tècnics, doncs que és un torneig d'una sintonia d'amistat i de companyonia, doncs que això ens agrada i ens agrada trobar-nos una vegada a l'any, per almenys, doncs, per poder petar la xerrada, no? La competició va néixer el 1984 a les instal·lacions d'aquest club de futbol, el Martinenc, que des de llavors ha estat sempre l'organitzador de la cita. En un principi s'hi enfrontaven els clubs històrics dels diferents districtes de Barcelona, com el Sants, el Júpiter, l'Europa o el Sant Andreu. Però amb el pas dels anys es va obrir a tot Catalunya fins a l'actual format de 12 equips. Clubs que estan fora de l'aparador mediàtic, modestos, i que a Barcelona tenen un punt de trobada cada estiu gràcies a aquest torneig.